Hola, soc Joaquim Brutau i us parlaré del Palàmedes. Palàmedes, fill de Nauplió i de Clímene, va ser un dels herois més importants de la guerra de Troia. El Palàmedes és important també perquè va inventar, diuen els jocs dels escacs, també ho diuen els indis, el joc de les dames, el joc dels daus, va inventar el compàs i va portar, uns diuen que 4 i els altres hasta 11 lletres noves a l'alfabet grec, i va ser un dels grans herois. La seva potser més característica, més important, va ser que es va enemistar amb l'Odisseo, l'Ulisses pels romans. No? En la Ilíada, l'Homero, el que fa, agafa a l'Odisseo com a gran protagonista, però, segons sembla, l'Odisseo era un home que no era de fiar ni molt menys, i un dels grans oblidats per l'Homero és el Palàmedes. A la història aquesta que us explicaré del Palàmedes arrenca quan els grecs tenen que anar a la guerra a rescatar la Helena d'Esparta a Troia. S'havien compromès tots els reis grecs i arriba l'hora de marxar i el Palàmedes ja comença a reclutar-los a tots. Però l'Odisseo diu que no. Diu que no perquè s'ha tornat boig i fa coses rares. I per què li passa a l'Odisseo? Doncs l'Odisseo li passa que havia anat a l'oracle i l'oracle li havia dit que si anava a la guerra de Troia tornaria al cap de 20 anys i a més tornaria com un perdulari. Tornaria sol i com un perdulari. I sapient això no hi volia anar i es feia passar per boig i de més. Però el Palàmedes se'n va dar compte de que es feia passar per boig i el va descobrir. Això va quedar a l'Odisseo amb un rancor a dintre que no li va perdonar mai. Resulta que estaven a Troia, el Palàmedes lluitava al costat de l'Aquil·les i al costat de l'Odisseo la mar de bé, era un dels herois, però l'Agamenon i l'Odisseo eren els que distribuïen l'exèrcit per al setge de Troia. I anaven canviant els campaments d'un cantó cap a l'altre i cap a l'altre. Llavors, l'Odisseo va preparar un parany contra el Palàmedes, que era el següent. Va agafar un presoner de guerra, troià, li va dar una carta escrita i li va dir que la portés en el seu rei, en el Príam. I aquesta carta l'havia escrit el propi Odisseo. Darrere de l'esclau aquest que va agafar la carta i s'anava cap a veure el Príam, va enviar un soldat perquè matés en aquest esclau, li agafés la carta i li portés la carta quan ell estigués sopant amb l'Agamenon. Sí, l'esclau se'n va amb la carta, el soldat surt darrere i mata en l'esclau aquest, li pren la carta i quan està l'Odisseo sopant amb l'Agamenon, ve el soldat i li dona la carta. Mira, han matat un troià i li han pres aquesta carta. Llavors agafa la carta l'Odisseo i la llegeix. I la carta posava: jo ja he complert la meva part, ja t'he dat l'or que tu volies i ara em tens que ajudar tu traint en els grecs. Clar, això
van quedar paradíssims, van anar a la tenda on estava el Palàmedes i, sí, sota la tenda on estava el Palàmedes van trobar una quantitat d'or que l'havia posat l'Odisseo i per això havia fet traslladar al campament. Total, que van acusar en el Palàmedes d'alta traïció i el van condemnar a mort. Com el van condemnar a mort? El van condemnar a mort lapidat, o sigui, a base de tirar-li pedres fins que va morir. Sí. El Palàmedes va morir i va quedar sense venjança. Però el que es va dedicar a venjar el Palàmedes va ser el seu pare. El seu pare, el Nauplio, es va dedicar a anar a tots els regnes de la Grècia continental a dir a les dones que els seus marits les enganyaven i que elles havien de fer el mateix i demés. La Climnestra, que era la dona de l'Agamenon, va ser una de les que ho va fer i es va unir amb un altre senyor que es deia Egisto, i quan va tornar a l'Agamenon, que va tornar amb la Cassandra, que era com a botí de guerra, a casa seva, l'Egisto i la Climnestra els van matar, els van assassinar. Després, el Nauplio també posava senyals, fogueres, en els barcos que tornaven de Troia cap a Grècia i els desviava i els portava contra les roques i així es van destrossar quantitat de barcos de la flota grega. La llegenda ha posat molt amunt en el Palàmedes, però realment sembla que sí que la part que ell va dedicar a lletres, a les lletres i als jocs inventats, va ser molt important en aquella època. Segons diuen, també l'Homero no li va fer justícia i això és una de les coses que té en contra en aquest assumpte. Doncs això és tot sobre el Palàmedes. Si us ha agradat, premeu el botó de like i si voleu més vídeos sobre mitologia només teniu que subscriure-vos.